Avui us vull parlar de la impulsivitat i per això us vull explicar una anècdota. Jo quan era petita vaig anar a un centre comercial amb el meu pare i un dia estàvem en una escala d'aquestes mecàniques amb molta gent, llavors jo em paro i veig el típic botó que diu stop. I com jo llavors era molt petita i tampoc tenia gaires llums, vaig preguntar, papa, per què serveix el botó? I el meu pare, que ja havia d'estar cansat, el pobre home, va dir, tu no el toquis. I jo, per suposat, el vaig tocar. Llavors, patapam, tothom gairebé cau, amb un ensurt, però bueno, ningú es va fer mal. El meu pare, com a conseqüència, va donar un sopapo dels bons, vale? I em va deixar en el meu lloc. Fent un resum del que va passar, jo vaig veure el botó vermell i fins i tot amb l'advertència del meu pare de que no ho havia de tocar, jo no vaig tenir prou autocontrol per pensar les coses dues vegades. El meu pare en aquest escenari va tenir una resposta molt clàssica, no? Com t'has posat malament, et dono un càstig i a la següent no ho tornaràs a fer. És una mica conductivista. I efectivament jo no vaig tornar a tocar aquest botó vermell més a la meva vida. I això en general és un exemple de criança autoritària. És el tipus de criança en què les coses es segueixen perquè les diu una figura jefe, una figura cap, i no hi ha gaire argumentació sobre per què cal o no cal tocar el botó vermell. És el típic de perquè jo ho dic i s'ha acabat. En retrospectiva, i juntament amb el que he estudiat a l'assignatura de Psicologia del Desenvolupament Infantil, no tinc gaire clar que aquest mètode sigui molt efectiu. I la veritat és que durant tota la meva infància he continuat trencant i fent moltes coses que no havia de fer durant tota la meva vida. Així que realment, com a mínim per a mi, la criança autoritària no va ser gaire efectiva. Un motiu pot ser que l'àrea del cervell que controla la impulsivitat encara no estigui del tot desenvolupada. L'autocontrol és una cosa que es desenvolupa des dels 2 anys fins als 6 anys, típicament. Per això ens podríem trobar un escenari on encara que diguis que a un nen que s'estigui quiet, ell no estigui capacitat neuronalment per controlar-se, que li sigui literalment impossible. Per l'altra banda, això no vol dir que un nen que tingui 6 anys, plim, de sobte ja tingui molt autocontrol. No. L'autocontrol no és una cosa que apareix perquè sí, és una habilitat i per tant és una cosa que s'ha d'aprendre, ensenyar i estimular. Quan practiquem per aprendre alguna cosa, la informació viatja usant les sinapsis neuronals a través del nostre cervell. I a més vegades repetim aquesta acció que volem aprendre, més ràpida serà aquesta transmissió d'informació, fins que finalment ho pots arribar a fer sense pensar. Això serà com qui comença a passar molts cops per un camí de muntanya. Al principi costarà molt i estarà ple de vegetació, però finalment el camí s'acabarà aplanant i serà més fàcil accedir per allà. El que vull dir amb això és que no pots esperar que perquè tingui certa edat el nen sabrà autocontrolar-se. El que pot ser una estratègia més segura és buscar tècniques que entrenen l'autocontrol en el nen de la mateixa manera que li ensenyaries a anar amb bicicleta, a menjar verdures, a no llançar les coses per terra, coses així. De fet, té molt de sentit entendre l'autocontrol com una altra habilitat que tots hem d'aprendre, perquè si ho penses bé, com a adults, no és que nosaltres tinguem l'autocontrol 100% per la mà. Picar entre hores, fumar, mossegar-se les ungles, comprar coses que no fem servir, xarxes socials... Tot això demostra que com a adults sí que tenim un dèficit d'autocontrol. No és algo que s'ha d'aconseguir quan ets un nen i després ho deixes estar. Llavors, quants d'aquests dèficits són per culpa de la nostra personalitat i quan és perquè simplement no hem entrenat prou el nostre autocontrol? I si és aquesta segona opció, doncs és superbo, perquè significa que el nostre cervell està literalment llest per aprendre i millorar el control de la nostra impulsivitat com si fos qualsevol altra habilitat. I ja està, això és tot. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si teniu cap dubte o alguna cosa així m'ho podeu dir en els comentaris, intentaré resoldre-us. Ja sabeu que si us agrada el vídeo doncs llavors podeu fer-li un like, tot això. I ja està, els següents vídeos aniran més o menys sobre quines són aquestes tècniques d'autocontrol per nens i adults i espero que siguin molt útils. Adéu, que vagi bé!